Avui fan un concurs de coques en el que, per cert, hi participa molta gent. Elisabet és a la plaça de Madrid per contar-nos en directe com va aquest concurs. Elisabet, bon vespre. Com va la participació? Com van les coques? Bon vespre. Bon vespre. Una monada, una monada. Jo, la veritat, estic al·lucinada, si me permeteu l'expressió, de la gentada i la gran participació que en aquestes festes del Fortí. Gireu-vos, Jeff, un moment, només aquí darrere, tot això només és públic. Quina gentada. Gent que ha vingut aquí a presenciar aquest concurs de coques. Has vist, Virgínia? Sí. I que també després, tot s'ha de dir, podran provar les coques. Però bé, fa una estoneta que ha començat i aquesta és la teulada de coques que s'han presentat. De 9 coques en total, entre dolces i salades. Has vist? No me diguis tu que no fan una bona cara. Totes. Espectacular, eh? Totes. Jo començaria aquí a menjar i me posaria les botes. Però bé, xerram un segon amb en Salvador, ell és el president d'aquesta associació. Salvador, explica-mos, moltíssima participació en aquestes festes. Molta participació. Nosaltres el que volem és fer unes festes alegres, divertides, amb la plena participació de tots els veïnats, de tots els que hi vivim, i que vinguin els seus amics, els familiars i tota Palma. I vos esperam a tots. I te vos podeu donar per satisfet perquè això és tot un èxit, eh? Un èxit. Bé, cada any és un èxit. Però aquest any més, ja que veniu vosaltres, tothom n'està enterat i bueno, tothom s'ha animat encara més. Clar que sí. Anem a xerrar amb els protagonistes d'aquesta festa. De moment jo vos vull explicar una cosa. No sé si vos fixeu, però les coques duen un número. Sí. I és que està prohibidíssim saber de qui és la coca, per allò de que no hi hagi bona idea. tongos. Saps què te vull dir? Exacte. I allà hi ha una llista amb totes les persones apuntades i el seu número corresponent, i aquí les coques duen el seu número. Per tant, el jurat, hola, què tal, com va això? Hola. El jurat mostra-mos la fua, no sap quina coca està votant. Ell només té un número i en base en aquest número va puntuant. Ara tothom ha vist la puntuació, però supos que mira, això que la puntuació és secreta... Jo no conec ningú, no som d'aquesta barriada, som d'una barriada aquí de vora. Tu tens o no de ser una d'aquestes 3 persones membres del jurat? Déu-n'hi-do, quina feinada per tastar, que fareu un empatx. Explica-mos, damunt les que has tastat i tal, què és el que valores? Què és el que més t'ha cridat l'atenció? M'ha cridat l'atenció la feinada que ha fet aquesta gent per un dia com avui, veure ambient de poble, de barriada, i tot està molt ben fet. I la veritat que aquí cada una millor. Teniu complicat, eh? Tenim molt complicat perquè tot és boníssim. I amb quins punts te bases tu per valorar o per puntuar? M'agrada la presència, el gust i una miqueta també... És que és molt difícil explicar-ho, no? I han de tastar les de nou. És difícil puntuar. Han de tastar les de nou. S'ha de tastar. I què fas? Primer comences per les salades, supos, i després les dolces. I després les dolces. Anàvem a veure poc a poquet, també. Clar, per allò de fer la bocaneta, perquè si no, arriba un moment que s'ajunten tots els gustos i no saben ni com... Elisabet? Però molt bé, la veritat que molt bé. Molt bé. Digues, Virgínia. Tenim un premi per dolç... Que segues qui tastant, digues. Un premi per dolç i un altre per salat? No. Tot és un premi? No. Han decidit que se feia tot amb un. Aquí se valora tot un poc. Ben que dir, no... Sí, tot amb un. Anem a xerrar, si t'apareix, Virgínia, amb les protagonistes, amb les que han fet aquestes coques. Important, bé, jo, no sé si m'heu vist, m'han regalat un davantal, estic encantada, perquè m'han dit que com que formava part de la festa m'havia de posar els davantals. Molt bé. Que són els que duen totes les cuineres que han fet les coques. I jo, com te pots imaginar, encantada de la vida. Bones, com va això? Jo molt bé, guapa. M'han dit, sobretot, que no m'assenyaleu la vostra coca perquè no se pot saber. Però conta'm-ho, de què l'heu fet, que no m'ho senten els del jurat. De què l'he fet? Pues, són fet roviolets de confitura. I que és una recepta d'aquestes que sempre triomfa, no? De que tota la família està encantada. I panedetes petitones. I ho he fet ben petitó, perquè això sempre ho faig en gros. Però per presentar, per no fer... De mida d'aquella que diuen de bateig, que és més petiteta. Petitó, ja ho veuràs per allà. Molt bé, anem a veure qualcú més. Que simpàtica. I vostè de què l'ha feta, la coca? Pues jo sé de Danone, 1, 2, 3 te deien. 1, 2, 3? I per què? Perquè agafes el Danone i la mida. Un d'oli, 2 de sucre, 3 de farina. Això m'ho mostrava la meva predina. I així, com sense voler m'ha donat una recepta, aquesta senyora. Has vist? Un pic en l'any. Només la feis un pic a l'any. I com així? Perquè som molt mala cuinera. No. Si heu participat... Aquí hi ha senyores que en saben, jo no. Per aquí darrere tenim una jove que no en Rosana, pot ser? Per allà baix. Rosana, no ets tu. Ai, no sé, me canten per aquí noms i no cap de sabre, no sé qui és la Rosana, però bé, com podeu veure, aquí hi ha una ambientació espectacular. El jurat té una feinada per tastar coques. Mira, qui és I raviolet. nosaltres vos hem de dir una cosa,
També, raviolets, però no ho pots sentir jurat a Virgínia, perquè si no ja l'hem feta. Mem, demanaré la darrera Madonna, que així me puc seure una estoneta. Mem, vos quina coca heu fet? Jo he fet els mantecados. Els mantecados, aquest d'aquí davant? Sí. I això de seure vos davant dels mantecados que heu fet vos, és molt legal, home, per mi que no. No, perquè no ho saben. Segur que no ho saben. No els ho coneixeu, en el de jurat. No. Aquests tres els conec, no els he vist mai. I són molt mal de fer, que heu estat moltes hores dins la cuina? Has d'estar molt alerta en el forn, perquè si te'n descuides un poc ja has de crema. I fa molt d'any que participeu en aquest concurs de coques? Sí, fa bastant d'anys, sí. Una vegada va guanyar un trofeu. Ah, sí? Van guanyar el primer premi? Amb una coca de trampó. Mira tu, una coca de trampó, recepta senzilla, allà on hi hagi, però clar, Ben si està ben nostra. fet i els ingredients són bons, no el vera. Va guanyar un premi, sí. I dona, ara bona, bé, molta sort, a veure si enguany torna a tocar. No eres a la plaça avui de matí. No, me sap greu, devia ser una altra nota. Som molts. He vist que anaven diferents plages i... I no, no, però bé, tornarem aquí en esportiu perquè vos ho segur, Virgínia, aquí hi ha un ambient que fa por. Una darrera pregunta en aquesta membre del jurat. Hola, t'agafam en la boca plena, ho sé. Muy bien, muy bien. Es lo que toca en este momento. I aquest enxambrat que tens a dins del plat, el tens a dins la boca o no? Que no puedo, como son tantos los participantes, no puedo comer mucho de cada una de ellas. Entonces lo que hago es coger un trocito de cada una y si tengo alguna duda repito. Pero normalmente con un trocito ya me basta para saberlo. I de moment quantes endús de provades? Bueno, pues te diré, y llevo unas 8. Unes 8. Me quedan encara unas 10, unas 10. Bé, després xerram amb tu i mos expliques segurament com has puntuat, a menys si coincideix en el guanyador. És trabajito, esto. És trabajito, clar que sí. Concentració, i els deixam, que s'acabin de concentrar i d'aquí una estona, Virgínia, quan ja hagin triat i hagi un guanyador elegit, tornem en directe a la plaça d'Espartí i vos dèiem quin ha guanyat. Moltes gràcies, Elisabet, i estarem pendents segurament qui guanya, perquè sí, és feina, però és una feina ben agraïda, que ja m'agradaria estar allà tastant coques. Fa uns moments érem en directe a la plaça Madrid de Palma, perquè els veïns han organitzat un concurs de coques. Han vist aquestes coques, han vist la bona pinta que feien i la dificultat d'elegir-ne o de triar-ne una de guanyadora. I del jurat ja s'ha decidit. Anem a veure quina és aquesta coca guanyadora. Elisabet, que ja tenim guanyador. Sentim aplaudiments. I de Virgínia, hem entrat just en directe, acaben d'entregar el tercer trofeu en Pedro, un dels pocs homes que ha participat en aquest concurs, i vos hem de dir que la seva coca és la 12, que és aquesta d'aquí. Anem agafant en Pedro, vosaltres seguiu repartint, no vos preocupeu. Pedro, mem, jo m'ha cridat molt, abans de saber que havies quedat tercer classificat, aquesta coca, què du? Com és? Ja t'ho diré. Exacte. No, així per damunt, no vos preocupeu. No, mira, a baix de tot, du un sostre de patata paia. Els nius són de patata. Llavors el que no ha quedat molt bé, perquè jo m'he equivocat, perquè havia de venir a ajudar i ho havia de fer sobre baixa. I per no ho he fet des de matí. I se m'ha posat la crema, se m'ha afluixat un poc. I després du fruites a damunt, no, Herbera? Rem... Rem, llavors diu 4 coses. I llavors no sé si ho has provat. No, però ara ja tastarem. Té 3 gusts, que són aquest bizcocho, que té una de confitura de mora. Però frisam un poquet. De mora. Llavors l'altra de mores, l'altra de proves torrats i l'altra de figa de mora. Mare Quina meva! meravella! Moltes gràcies, Pedro. Mare meva, quina feinada! Anem en la segona. A veure, mem, tu quina coca mos has fet? Jo soy de 3 chocolates. La de xocolata. Aquesta no. La nou. Tu ets la Rosana, que abans cercaven la Rosana i no sabia qui era. I que tu això, els 3 xocolates 3 bàsics. chocolates, sí. Han fet la base de galleta Maria amb mantequilla i llavors el xocolata blanc és de canyet i el xocolata negre. I de enhorabona, també la tastarem. I la guanyadora, mem, vine aquí. Enhorabona! Tu has guanyat en la coca 14, no és vera? La 10. Jo estic embuada, mem, i explica-mos, quina és? La coca d'ubercot, sí. Recepta típica de la predina, de bon. Sí, bueno, del meu amo més que de la meva padrina. Estàs molt acostumada a fer-la? No, ell, jo l'ajut a ell, però ell no ha volgut sortir. No ha volgut sortir, o sigui que els mèrites per un altre home? Sí, la veritat és que sí, però bueno. En tantes dones que participen i s'enduen dels premis. I l'he animat. Potser perquè el meu amo també és que fa sempre. I doncs serà per això que en el final els homes són bons cuiners. És que en el final serà els homes. Molt bé, i enhorabona, una pregunta. Vosaltres havíeu participat altres vegades en aquest concurs o no?
Com? Havíeu participat altres vegades en aquest concurs? Jo sí. I vosaltres? Jo és la primera Jo és la primera vegada. Sí, la primera vegada. I d'enhorabona, per ser la primera vegada. I vos havíeu guanyat qualque dia o no? Cada any he guanyat, no sé per què. A veure! Cada any. És la mateixa cada any? No, la mateixa cada any. que va. Aquest ha estat que de moment dic, la faré d'aquesta manera i per avall. Ai, me diuen per aquí menys si estàu enxufat. No. La meva dona m'ajuda molt. La meva dona... veus? Això és el secret. Enxufat, no. Això és molt més guapo perquè tot és compartit, totes han ajudat les seves parelles i clar, i un premi compartit sempre és més guapo. Clar que sí. Molt bé, moltes gràcies i enhorabona. Anem a fer un repàs en aquestes coques, ara la provarem, no us preocupeu. Però és que clar, provar-la en directe, així és un poc complicat, però mireu, això és la d'en Pedro que m'ho ha explicat que era tan complicada, això és de patata. Ja ho tast, però clar, la gràcia deu ser degustar-ho tot junt. Ara ho provarem. Moltes gràcies. Anem a repassar, però. La dona Rosana, que és aquesta, la nou, la de 3 xocolates, com vos hem comentat, Virgínia, i la 10, i on és? La 10, se mos ha... Se l'han duit. La guanyadora, aquí la tenim. No, no se l'han duit. La 10 Berta, mireu-la, que guapa. Prova-la, La provaré, però m'he de dosificar una mica perquè si no m'aniré d'aquí. I de res, ja ho heu veure. Ara començaran a repartir a tots els veïnats, a tota la gent que ha vengut aquí de públic, trosset d'aquesta coca perquè tothom les pugui tastar i puguin també valorar si el jurat ha triat bé o no ha triat bé. Però com podeu veure aquí, festa i molt de menjar a la plaça de Madrid, en el Fortí. Moltes gràcies, Elisabet. I alerta, amb tant de menjar i tanta coca i tanta cosa bona, Gràcies. que jo no sé, per mi que li faran menjar tastar totes les coques a Elisabet.